Más de 200 volúmenes entre libros y catálogos de artistas editados por las diferentes instituciones y departamentos de la Consellería de Cultura han sido entregados a la nueva biblioteca de la Sociedad Cultural Los Ratpenat. Per a nosaltres és un orgull i una satisfacció tindre una institució com el Ratpenat que mira per les nostres tradicions, que mira fonamentalment per la nostra llengua i que ara té la seu que es mereixia i que tants anys ha estat lluitant per aconseguir-la. La consellera de Cultura, Trini Miró, ha visitat la sede de los Ratpenat i ha recordat el suport de la conselleria a una de les institucions més antigues i actives en la promoció de los valors culturals propis.